S'anomena La Bandida, la caravana didàctica, i tal com indica el seu nom, va néixer amb la voluntat de ser una caravana que divulgui sobre educació sexoafectiva i violències sexuals. Va començar a fer quilòmetres fa vora un any a les Terres de l'Ebre, impulsada per la Núria Sorribes, educadora sexual, sexòloga i psicopedagoga, i des de llavors volta per diversos indrets de la demarcació, facilitant l'aprenentatge a través d'activitats, jocs diversos com per exemple un escape room i funcionant també com a Punt Lila. En el marc del 25N i de les Jornades per als Bons Tractes i contra les Violències Masclistes de Cambrils, La Bandida ha visitat casa nostra. Tot i que fa tallers dinàmics per a nenes i nens des dels 3 anys i fins a l'edat adulta, en aquesta ocasió les activitats a la Vila Marinera han anat enfocades als joves. Han treballat dinàmiques entorn les violències masclistes per entendre d'on venen, quines són les seves bases i aprendre a identificar situacions que moltes vegades passen desapercebudes en el nostre dia a dia. Sobretot a tenir un espai en el que es pot parlar d'això, sobretot també en el tema de la sexualitat, no? Perquè els hi falten espais i gent que els hi pugui donar respostes que necessiten entorn a aquest tema, i crec que en la caravana això s'aconsegueix, no? Que tu puguis entrar i puguis veure coses i puguis tocar, no? Coses relacionades amb sexualitat o jocs, no? Pues per aprendre d'una manera, pues, te quede més, no? Si ho has fet jugant, que si no pas t'han tingut assentat en una cadira o assentada i explicant-te teoria, no? Hem après quan podem saber que ens estan agredint. Hem sabut coses que abans no sabíem, tipus de violències, i pues, no sé, coses així super importants que no sabíem abans. Agressions poden ser físiques, psicològiques, que allà hi havia coses que pensava que eren normals, però aleshores que no ho són, i pues, ens va ensenyar això i pues, saber què coses estan bé en una relació i què coses no, i què coses falten, i si hi ha de posar. La Bandida es pot traslladar a qualsevol lloc, escoles, instituts, places, casals, empreses, i es transforma segons la dinàmica que es vol tractar i el públic a qui va dirigida.